it has clearly improved the quality of life. Me encanta la Zuperilla porque es un espacio para los vecinos donde se puede salir a pasear con niños tranquilamente y disfrutar de un espacio sin coches y sin ruido. M'agrada l'espai perquè els meus fills puguin baixar a jugar al carrer. Jo vull la Zuperilla. Preocupa que Barcelona esté tan contaminada, entre otras por los efectos que tiene en la salud de los menores y de la gente mayor. M'agrada molt que no hi hagin cotxes i, per exemple, poder mantenir una conversa tranquil·lament en el carrer. Em dic Eric, soc veí de la Zuperilla i m'agradaria poder fer exercici al carrer. Soc veí del Poblenou i m'agrada la Zuperilla perquè els meus fills puguin jugar al carrer.